Ara, germà. Anem-nos-en On? a matar el senyor Fox. Ahí van deixar clar que Fox és una estúpida. No hauríem de pensar millor. Potser avui morirem. Almenys em tindries que explicar el que he de fer. Tu no has de fer res. Què vols dir? Si aconseguís avui matar el senyor Fox, hauries de fer-ho 2 hores. La consciència t'ha estat cremant, però hem de refer les nostres vides. Vàrem haver de deixar morir la nostra germana, perquè la vida de milers de persones estaven en xoc. L'únic que preteníem era ser déus. No, el que passa és que l'estimava, i per la mort la gent és capaç de tot. Què ha sigut de tot allò? A més, ara tot s'acaba. Senyor Pearson, no sap lo greu que em sap l'accident que va tindre. Per això entendré que vulguis deixar l'expedició. Mort, fill de puta, mort!